Deixa la meva família. Tu calla! Oh, que sempre emprenyant. Aquella és la nena gran. Veniu que la veurem. Voleu un bombó? Vas desconvenço. No pugeu! Passeu, veniu. Que som els primers. Anem. Toma. No sap dir una altra cosa. No sap dir una altra paraula, no? No teniu por, home, que no veus. Que ens està gravant, eh? Hola! Que no sé què hi ha aquí. No crideu. No crideu. I aquesta nena guapa. Cada dia veuràs. Que no rieu? Que no rieu? No feu soroll, no feu soroll, no feu soroll. El meu marit està fent la migdiada. Aquí dintre. Que el voleu conèixer. No, gràcies. Si el desperto jo suaument. Una foto jo en tinc prou. No passarà res. Amb una foto en tens prou? No, crec que no. tenim de fotos. Reiet! Es van cremar. Reiet! Reiet! Pensava que ja no sortiries avui. Vale, elegant, Ai, vens, que m'he quedat a terra. Aquella canalla. Calma, fill meu. Calma, fill meu. Molt bé. La porta, hem de passar. Qui? Estan tocant per Ostres, la presència! Ja està la presència aquí! Germà, m'ha tirat una aranya. Vinga, trucarà a la porta. Doncs marxem! Marxem! Ai, mare meva. No, que les mires per allà, no? Ai, no has vist la casa de Torre de Veritat? Tenim un boníssim. Cara, xoro. Ai, que xulo. Tenim mocs de bruixa. Ja! Però que si doneu tanta estona amb la gent, us he entreteniu si us entreteniu. És guapo. Ja he entrat.
És que l'altre tenia por. Vinga, que no hi serà res. Jo també marxo. No, jo marxo. Ah, tu quieres. No volem... Quedeu-vos, sisplau! No volem sopar! Ara s'aixecarà. Aquest aquí, eh? Esperem. Calla! Ai, Susa, mare que l'ha matriculat. Oi, satis, ne? Ara és per aquí. Què voleu? Una miqueta de berenar? De berenar? Aquesta casa també s'ha de Ai, no sé pas. Què feu aquí de berenar? No. Ja menjarem més tard. Ja cal. No. No, saps què? Sabeu què? Allò que t'agrada. Escolta. Vinga, prou. Què? Ja m'han fotut la setmana. Els carnets de vegades. Aquesta casa molt lletja, aquesta casa. Aquí hi ha un que fot mato. Aquesta casa és molt lletja, molt lletja. Pues mira que avui l'havíem arreglat per l'ocasió. Ai, Déu meu senyor. Quina gent ben lletja. Avui havíem fet neteja i tot, eh?